Hem vingut aquí al TLC per entregar 40 demandes sobre la paga de Nadal de centres que són tant de conveni propi com de la XUP. En virtut del Real Decret 20/2012 ens han tret la paga fent servir el que som similars als funcionaris, però és gent que treballa en empreses públiques, de majoria del 51% públiques, i en virtut d'això doncs, els hi han tret la paga. Seguirem manifestant-nos en contra de les previsions dels pressupostos generals de la Generalitat en aquest cas, per tal de que modifiquin les seves intencions i plantegin uns pressupostos més justos i que donin sortida als serveis públics per poder-los mantindre de qualitat i equitatius com hem tingut fins ara. No? La nostra demanda concreta en aquest cas és la lluita en contra de la previsió dels pressupostos de la Generalitat i les agressions que estem rebent com a treballadors del sector públic. En aquest moment la demanda que entrem ara és la reclamació a la paga de Nadal, així com a posterior doncs, haurem d'anar entrant altres demandes d'efectes d'aquests decrets que han tingut conseqüències amb la jornada i bueno, amb altres modificacions. Per tant, seguim reivindicant el dret a la negociació col·lectiva i a que respectin els acords de la negociació col·lectiva, no? Que és el que es va encarregant amb aquests decrets. Convoquem amb tots els companys dels sindicats la manifestació pel proper diumenge. Nosaltres volem que el dret a la salut sigui considerat un dret fonamental pels nostres governants. Els poders públics l'han de garantir. Si no el garanteixen ells i el converteixen en un objecte de mercaderia, som els ciutadans els que hem de defensar-lo. Per això encoratgem, per una part, a la gent gran a que surti al carrer a defensar el que han aconseguit durant aquests darrers 30 anys. Per altra banda, els pares i mares de família, perquè puguin defensar un futur pels seus fills, i els joves, perquè és el moment de fer-ho. Només dir que el Servei Nacional de Salut, tal com és ara, és una eina necessària per mantenir una societat igualitària i justa.